Bon dia! Hola, què tal? Com esteu? Hola! Molt bé, molt bé. Molt bé, noies. Una cosa, que Molt sabeu, bé. no?, que avui és l'última reunió. Sí. Així que tenim un punt a l'acte que és avaluar com ha anat el curs. Sí? Molt bé. Vinga, comencem. Com ha anat? Ja. Doncs aquest curs bastant estrany, la nevera, no? Una mica sí. Sí. Què hauria de dir, com començar el setembre? Buf, que acabaria aquest curs així. Una mica estrany, Ja. Un curs, sens dubte, diferent. Ja. Doncs, si voleu, comencem per, aquí tinc, comencem per avaluar ambients, sí? Jo crec vinga. que ha sigut un èxit, treballar pels ambients. Ens ha anat superbé, Sí. Molt bé. Ha estat superbé. Sí, sí. Ens ha agradat molt, els ambients. Jo també ho penso. I a més aquest curs hem aconseguit adaptar tota l'aula al nou mobiliari i això ha anat superbé per cadascuna de les propostes de Som Artistes, de Petits Exploradors. Sí, jo sobretot me quedo amb les caretes de felicitat que podien anar per tot arreu, triar l'ambient on volien jugar, les propostes. Això jo penso que ha sigut un èxit. Sí. I al segon trimestre... Perdó, Cristina, dic, al segon trimestre l'ambient de la llum negra i la deconstrucció, genial, han despertat la seva curiositat, les ganes d'aprendre més, i la màgia que hem pogut crear, no?, amb la llum negra. I que han estat els protagonistes, que han pogut triar l'ambient que han volgut i en aquell moment que, mira, ens ha agradat aquest, han anat a aquell i han estat gaudint. I això és molt important, que puguin triar. I tant. Sembla mentida, de tot el que són capaços de fer, de tot el que veiem als ambients. I, a més, penso que gràcies als ambients hem aconseguit que entre ells es comuniquin i es relacionin mitjançant les diferents propostes. Clar. Sí, sense dubte han sigut els protagonistes.
Molt bé, ara evaluem 5. Vale? D'acord? Home, igual que deies que ho digui jo, però Psico és l'assignatura estrella. És que els encanta. A més, és tota una aventura. Ja només de començar a passar al pati. El pati dels grans ja, bueno, és una cosa que els encanta. Els agrada moltíssim. Sí que és veritat. I la feinada que tenim per tenir-los, quan arribem al pavelló ja comencen a córrer i és que els encanten, Sí, a córrer, a saltar, és superdivertit. És que, bueno, són pura energia, però també és veritat que s'han acostumat superràpid a les rutines i van directes a seure a la rotllana. Anglès i música. Perfecte. Bueno, jo d'anglès, per exemple, estic supercontenta. Trobo que s'han anat adaptant molt ràpid a la segona llengua i gràcies al funcionament que tenim dels hàbits i de les rutines, doncs han anat entenent molt fàcilment els missatges curts i, bueno, veure que t'entenen és una passada. A més, també ha anat molt bé que féssim desdoblament de classes, que féssim 2 grups, que la meitat feia música i l'altra meitat feia anglès, també ha anat superbé, el desdoblament. Jo crec que l'únic que hem de reforçar el concepte de clean up, que a vegades els costa una miqueta. Voleu dir que això és problema de la llengua? No sé, jo. No sé. Molt bé, noies, anem pel segon trimestre? Vale. Perfecte. Molt bé. Anem al segon trimestre, que qui ho havia de dir, que seria així aquest trimestre? Ja. Pues sí, és una mica estrany acomiadar-nos tant a corre cuita i d'aquesta manera, doncs mira, estem acabant el curs. Una mica estrany, no? Sí, però mirem la part positiva, no? Hem fet pinya, sí? I la veritat que cada dia pensem en els nostres nens i nenes. Sí. Sí. Segur que també han pensat molt en nosaltres i en l'escola i en els seus amiguets. I a més, poder-los veure quan ens enviaven les fotos per penjar al blog ha sigut molt xulo. Superxulo. La veritat és que sí, molt xulo. I sabeu una cosa? Ara m'agradaria mirar per un foradet a veure què estan fent,
Ja, Segur que estan seria guai. pintant o amb la bicicleta, van a buscar Ja, caragols. perquè a les Ei! fotos que he vist estan Sí. supergrans. Escolteu, Sí que no que s'han sabeu canviat. que jo tinc un dron. Què dius ara, Tània? Clar, Pues mireu. escolta, Clar, espereu. Oh, un dron? Pues si no ho sabia, el Tània. funcionament... Sí, mireu. Què, provem o què? Uau! Vale, va, vinga. Provem, va, vinga. Venga, ¿preparados? Que xulo! ¿Listos? ¡Ya! Me llamo Caprioli, no me gusta nada. Son una castellana. Para yo estudiar una Molt bé. ¿Te gusta? ¿Te gusta así? A veure, digueu. Jo, Tu què? jo faig això. Volia unes delfines. Adéu. Ya está. Oh, qué malo es. ¿Qué es esto? Un cacayo. ¿Un caballo? ¿Y le das de comer? ¿Has de comer al caballo? Uy, ahí. Ñam, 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 ñam. Y tata. ¿La tata?
cocodrilo, pingüino, tigre y cangur. Així. I aquest conte s'ha acabat. ¡Guau! ¡Qué munt de coses que han fet! I que grans i guapos, per favor! L'unido, que grans. És que ja són més de P3 que de P2 aquests nens i nenes. Ja. Els enyorarem molt, els trobarem molt a faltar, moltíssim. Sí, i jo també. Però bueno, ells saben que poden vindre a l'escola sempre que vulguin i que la llar és casa seva. Pues sí. La veritat és que sí. Bon estiu! Bon estiu! Bon estiu a tothom! Bon estiu! Adéu, adéu!